El Museu Etnològic i de Cultures del Món, al Parc de Montjuïc, es troba al Passeig de Santa Madrona, el número 16 al 22, conegut com el Museu Etnològic de Barcelona. L'edifici, de nova planta, fou construït l'any 1973 pels arquitectes municipals Antoni Lozoya, Bonaventura Besagoda Nonell, Joan Puigdengoles i Jesús López. Destaquen mòduls hexagonals de la seva configuració. L'edifici tancà les seves portes entre el 2 d'octubre de 2011 i el 4 d'octubre de 2015 per realitzar obres de reforma, incorporar la col·lecció Folk i renovar completament la museografia. La cultura és transmesa i apresa en societat, no és innata. Són visions i percepcions del món. Són creences, maneres de conduir-se a través dels objectes i del propi cos. A les quatre àrees d'exposició d'aquesta planta, objectes de naturalesa heterogènia que evoquen formes de viure de la gent en algun lloc i època del món. Alguns són objectes que podrien estar en museus d'art o història, però en un museu etnològic destaquen pel que ens expliquen de com viu la gent, quins són els seus usos, propòsits, significats i creences. També qui els ha fet, com i qui els fa servir. Cada peça té un munt d'històries per explicar. És un espai diàfan pensat per permetre diverses lectures i interpretacions i que en cada visita o activitat pot donar lloc a reflexions noves a partir dels materials exposats. El primer espai de socialització de l'individu és la casa, des de la cova fins als habitatges contemporanis, passant per un ventall significatiu de models. És en l'entorn domèstic on la persona entra en contacte amb els objectes d'ús habitual. En cuines i dormitoris, els espais comuns o reservats. L'evolució dels estris ens proporciona la informació sobre tècniques, necessitats i solucions específiques. Moble per guardar els objectes que formen el dot de la núvia, amb fusta tallada i policromada i ferro. De Càbila, Benny Hoffman, de la regió de Hevala, de Tetuán, Marroc, vers 1940. Aquest tipus de caixa, denominada tradicionalment caixa de núvia, es mostrava amb la tapa aixecada, amb fusta d'àlber, tallada i policromada i ferro, possiblement de Barcelona, del 1571. Amb fusta tallada i encaixada, de Vimbodí i Poblet, possiblement de la primera meitat del segle XX. Televisor de tubs de raigs catòdics, en blanc i negre, materials diversos, possiblement en Barcelona, vers 1960. L'aparell tenia una doble funció, ràdio i reproductor de disc de pissarra o vinil, marca Rexon, amb fusta i altres materials, procedència desconeguda, vers 1940. Safata de llautó gravat, gots de vidre bufat, cafetera de coure a la base i llautó, de Tetuán i de Fes, del segle XX, i una catifa de llana teixida a màquina i serrell de cotó, possiblement d'Iran, del 2015. Un dels primers models de màquina de cosir domèstica amb pedal, amb fusta i metall fos, de Badalona, de la primera meitat del segle XX. Estufa de petroli de combustió graduable,
sense la tapa superior, també servia per cuinar, de llautó niquelat esmaltat, de França, segon terç del segle XX. Maridet i burro. El conjunt es disposava entre els llençols per escalfar el llit. Maridet de ceràmica vidriada, burro de fusta i planxa metàl·lica, la Bisbal d'Empordà, 1901. La cuina amb forn tenia els fogons a la placa superior. El foc s'avivava amb el ventafocs. El frontal de ferro de Catalunya dels segles XIX-XX. Ventafocs d'Espar, Barcelona, segle XX. Cadira olotina. Tradicionalment porta aquest nom perquè és de tipus de mobiliari propi d'Olot, amb fusta tallada i tornejada i teixit de boga, possiblement de la Garrotxa, de finals del segle XIX. Les comunitats humanes han entaulat un diàleg fructífer amb l'univers de l'hipnot, amb els misteris de la natura i del pas del temps. Mitjançant objectes de culte, jocs i rituals, administrem la nostra relació amb el simbòlic. Coronada i ricament vestida, la santa apareix representada en actitud contemplativa, amb els ulls mirant al cel i els seus atributs, la roda dentada, l'espasa i la palma del martiri, amb oli sobre tela, procedència desconeguda de la segona meitat del segle XVII. Menorà, canelobra o llum d'oli de set braços, element ritual i símbol de judaïsme, amb metall, procedència desconeguda del segle XX. Paraix petita i paraix perdés, vi caixer ritualment apte per la religió jueva pel seu procés d'elaboració, de denominació Montsant, celler de Capçanes. Representació original del caricaturista José Guadalupe Posada, denominada originàriament la Calavera Garbancera, nom que s'atribueix al pintor Diego Rivera. Aquesta figura, en diferents formats, és un element representatiu del Dia de Muertos, festivitat que se celebra a Mèxic els dies 1 i 2 de novembre, en ceràmica policromada de Metepec, Mèxic, del segle XX. Pessebre d'escaparata, amb fusta, vidre, paper, terracota, teixit, elements vegetals i altres materials, de Barcelona, del segle XVIII. Noms locals, Maneki Neko, del Japó, i Zaokai Mao, de la Xina, figura originària del Japó, molt popular també a la Xina, per atreure la sort i la prosperitat, en ceràmica engalbada i policromada. Takayama, al Japó del segle XX, en plàstic de Barcelona al segle XX. Lloc on es guarda l'Eucaristia en els temples catòlics. Aquest sagrari formava part d'un retaule, amb fusta policromada i daurada. Catalunya, el 1728. José Pérez Ocaña, de Cantillana, Sevilla, pintor i activista, amb paper maixé pintat, de Barcelona, vers 1982. Màquina impressora inventada a principis del segle XX per generar un gran volum de còpies d'un text. Se la coneix com a vietnamita per l'ús que en feu la facció guerrillera de Vietnam del Nord, Front Nacional d'Alliberament de Vietnam o Viet Cong durant la Guerra del Vietnam. Marca Gestetner, fusta i metall, possiblement de Barcelona de primera meitat del segle XX. Motlle per fer neules, un dolç que des d'època medieval es consumia per Nadal, el dia de l'Ascensió i per Pasqua, en ferro forjat, possiblement de Catalunya, dels segles XIV al XVI. Thank you.
indumentària de treball amb butxaques per portar eines, usada per les milicianes durant la Guerra Civil Espanyola, que va esdevenir un símbol de la mobilització del poble contra el feixisme, amb luneta de cotó i cartutxeres de cuir. Barcelona, segon terç del segle XX. Imatge devocional amb la representació de Santa Anna, mare de Maria, Maria i el seu fill Jesucrist, amb fusta tallada i policromada, possiblement Catalunya, segles XVIII i XIX.